Hola Joan, bona tarda. Mira, ja estem entrem a Tetuán. Veig aquí maco Tetuán. Tetuán sembla molt l'Espanya. Tetuán ja ves que és aquí l'entrada de Tetuán. Ara anem ja coneguda una Hammam al-Baidà. Ara anem allà. Veig a l'entrada de Tetuán. Estem a Tetuán, Joan. Era aquí maco, veig. Sembla que estem París, vuita que maco Tetuán. I bona gent, avui entrarem com entres, no te molesta ningú, són bona gent. Té molta cultura espanyola aquesta gent de Tetuán, eh? I clar, estan al costat de Ceuta, té una cultura espanyola, eh? Saben parlar espanyol, educació, com... clar, són bona gent, vuita. Entrem, Joan, vuita, Tetuán, passem per tancar a Tetuán. Veig que l'entrada de Tetuán sembla Alemanya. Veig que maco, veig que Joan. A l'entrada sembla que entres a França, entres a un país europeu. Mira que maco com ha arreglat res. No? Res d'aquí ha treballat molt, eh? Ha treballat molt, eh? Ha quedat tot maco, està molt bé. Mira, veig que Tetuán i la gent, veig no t'ho molesta ningú. Entres i uita, n'hem entrat, de sortir de Tanger, ningú, ni policia, ni t'hi para, ni res. Es creuen la gent, perquè hi ha molta gent maniàtic del mar. I els veïns no, sempre parlant malament, perquè clar, tenen manies del Marroc, perquè el Marroc ha canviat molt. Uita, Tetuán, Joan, no sembla que estàs a París, eh? Uita, uita. Uita, que cases, parlaves un poc espanyol. Mira, l'entrada de Tetuán, gente buena, casas, villas, n'hi ha de todo. Mira que bonito, mira. Mira, Joan, también ha venido conmigo a Tetuán, mi padre, también. No sé si ya pasamos en directamente allá. Ha entrat de Ceuta, sí, ha entrat de Ceuta. Tu la teva dona, sí, ha entrat por Tetuán, sí. Mira que bonito, mira. Muy bonito, eh? Mira que maco, Joan. Tu entrada, mira que cases igual que Espanya, guita. I cases molt maques. I la cultura alta també de Tetuán. La gent té una cultura espanyola. Clar, que és... estan al costat de Ceuta. És bona gent, guita. Mira que Tetuán. Guita que entrada tan maca. Guita, Joan, aquí entrem ara a Tetuán. Mira que maco. Perquè hi ha una policia, mira, no t'hi para ni res. La gent de respecte de cultura és el mateix que Europa, eh? Ara ha canviat molt. Aquí, eh? El Marroc de parlem de 92, 93. Ara és Europa total, eh? Europa total, eh? Mira, l'entrada de Tetuán. Cuida, ni a raia, respecte amb tot, mira, la gent passa, cap problema, cuida. Ara entrem a Tetuán, Joan. Si te recordes, quan ha entrat de Ceuta, ha passat, sembla, per Tetuán. I t'ha esperat allà a Xaon. Te recordes? Però fa temps, eh? Era aquí maco, cuida. Aquelles cases tan maques. Ara ensenyarem una mica de Tetuán i anem cap a Xaon, eh? Perquè tenim el temps just per tornar. Clar, tenim feina. I t'ha Joan, uita, que maco Tetuán. És el mateix que Europa, és el mateix. Ara s'ha arreglat tot. I la gent ha canviat tot. Respita amb buena gent, uita, anem a Tetuán, com... Somos de... Uita. Mira que cases. Uita, que maco, Joan. Aquí ara estem amb un conegut de Tetuán per un decoració, el Hammam al-Baidà, diuen aquí. Ara t'ensenyaré, uita. Estem a punt d'arribar, una rodona, i aquest és el sempre per la gent, saps que estàs a Tetuán? Ensenyarem això d'aquest d'aquí.
Uite, uite. Uite, uite, aquí hay un autobús. Mira, uite, suenía de todo. Uite, aquí. Aquí llama el Hamamal Baitá. Aquí hay una paloma muy maca. Aquí la entrada de Tetuán. Uite, llama Hamamal Baitá. Una paloma blanca. Y Tetuán, una cultura muy española, las casas y hablan español, gente muy buena. Ahora me ha hecho una buena, ahora tornaremos a Pachón, ¿eh? Ahora sortiremos de Tetuán